Chat 22, que està relacionat amb Mediterrània, que deu ser teva? Sí. Doncs ara parlem. La 722 és la moció presentada per Mare Terra, Fundació Mediterrània, per continuar amb el reconeixement i la millora dels camins de l'Anella Verda de Tarragona, que ha estat assumida pels grups municipals de Ciutadans i del Partit dels Socialistes de Catalunya. Ho compartiran també? En quin ordre? Primer el senyor Sánchez té la paraula. Molt bé, moltes gràcies, alcalde. En primer lloc, voldríem agrair i donar un reconeixement a l'entitat Mare Terra Fundació Mediterrània. Doncs valorem molt positivament que tant amb aquesta entitat com qualsevol altra entitat de la ciutat que participen de la societat civil en donar-nos ajut a poder garantir el desenvolupament i el bon fer a la nostra ciutat, als polítics, als representants municipals, tant del govern com del consistori. Donat això i dit això, assumim conjuntament amb el PSC la defensa d'aquesta moció. Doncs, en primer lloc, perquè trobem necessari i importantíssim el manteniment i la millora de l'Anella Verda al nostre territori i aquesta xarxa de camins i espais naturals que l'envolten. Doncs aquests aporten riquesa, moltíssima riquesa, a tota la població, per la qual cosa trobem necessari obrir i ampliar aquesta anella als municipis veïns, millorant així el connector biològic entre els diferents indrets i sobretot podent aprofitar els trams verds naturals als costats que tenim del riu Gallà i Francolí. Aquesta moció també volem fer palesa en què és una moció presentada amb vocació constructiva, feta des de la voluntat d'agrupar i unificar tots els criteris. Una moció amb la voluntat de sumar esforços que vol recollir totes les sensibilitats i peticions que s'han anat comunicant de manera oral al llarg de molt de temps. Informació que s'ha tret recollint les propostes de tots els documents que han pogut trobar i que molts d'ells han estat disponibles de forma pública. És per això que aquesta moció demana, en primer lloc, al nostre Ajuntament continuï amb la senyalització i protecció de l'Anella Verda des dels barris de Ponent i de Llevant, passant pels barris del nord, amb rutes verdes i naturals aptes per vianants, cavalls, bicicletes i separades del trànsit motoritzat. Aquestes rutes verdes han de connectar tots els camins sense interrupció des de Ponent cap al Francolí, Pont del Diable, Jurit, Loreto, barris de Llevant, etc. Posant especial èmfasi en posar passeres en els trams del riu Francolí que així ho requereixin i fent accessible el pas allà on hi ha dificultats per trams de baranes o altres impediments. També delimitant camins, corregint els falsos indicatius i senyalitzant de manera correcta tots els itineraris, sobretot senyalitzant l'itinerari també de la platja llarga. En segon lloc, demanem, en el tram on s'està construint l'anella mediterrània, on ha d'anar l'IKEA amb els barris de Ponent, el nostre Ajuntament s'ha de comprometre a protegir els espais per on passin els camins de l'anella verda, perquè no es quedin els camins de l'Anella Verda sense connexió en aquests barris i perquè així es puguin mantenir uns itineraris i uns espais verds en aquests indrets que ara estan urbanitzant. En tercer lloc, demanar el compromís del nostre Ajuntament de que si es fan replantacions en aquest territori pertanyent als camins de l'Anella, que siguin de plantes autòctones. En quart lloc, demanar al nostre Ajuntament la constitució d'una taula d'entitats o consells d'entitats mediambientals per a promoure la participació ciutadana en temes de medi ambient que afectin a la ciutat, en especial, en aquest cas, pel tema dels camins de l'Anella Verda. En cinquè lloc, demanar al nostre Ajuntament que els camins estiguin nets, el sotabosc
ben mantingut per protegir-lo d'incendis i que es vagi fent un manteniment dels camins i les senyalitzacions de manera adequada, evitant les talles indiscriminades i les neteges agressives i poc respectuoses amb el medi ambient. Cal desenvolupar instruments d'actuació de gestió forestal sostenible per millorar les masses forestals joves i reduir el risc d'incendi forestal. Per altra banda, demanar que en els punts de parada de la ruta, com per exemple el Pont del Diable, recollida de brossa de manera selectiva i la creació de punts d'aigua allà on sigui possible durant la ruta. I si sigui últim, demanar que es faci un pla director que compti amb personal tècnic i el consens de la taula d'entitats del sector per continuar fent altres actuacions, com la restauració de masos, barraques o construccions, reforestacions i restauracions ambientals, plans de recuperació de flora i fauna, plans turístics, etc., que poden promoure el creixement d'oportunitats d'emprenedoria i el recolzament de plans educatius de coneixement, promoció i sensibilització d'aquests espais verds, que amplien les possibilitats d'esbarjo i oci respectuós amb la natura, també respectant el medi ambient, espais degradats e impulsant projectes que preservin i recuperin connectivitat ecològica, frenin la pèrdua de biodiversitat i potenciïn la conservació del patrimoni natural. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Senyora Ivana, té la paraula. Gràcies. Senyora Martínez, perdó. Doncs sí. Bueno, com bé ha llegit el company Sánchez, aquest govern no podia dir que no a aquesta moció i de seguida la vam assumir. La llàstima és que al plenari anterior vam fer una declaració i en aquest no s'hagi pogut arribar a una declaració, perquè al final crec que l'anella verda és de tots. L'anella verda és de tots i de totes, i l'anella verda és necessària. Aquest ajuntament, i juntament amb les mocions, no em posaré a dir que parlava de moció perquè ja ho ha fet el company Pedro Sánchez, però sí que remarcar diverses coses. Aquesta moció demana que fem un consell municipal, que cuidem el medi ambient, que fem la senyalització de camins, que estiguin nets, que cuidem el sotabosc. Aquesta moció ningú podria dir que no, perquè qui s'estima el medi ambient i qui s'estima l'anella verda, en aquesta moció no podia haver dit que no i no assumir-la. Aquest govern, que ara serà president de la Red de Gobiernos per la Xarxa de Biodiversitat, està compromès i compromès per al medi ambient, no únicament l'anella verda, però sí en gran part. Aquest govern continuarà treballant i continuarà fent la feina que va fer l'anella verda i sempre millorant. No vull oblidar tampoc que vam ser nosaltres qui vam encetar l'anella verda de Tarragona. Gràcies. Gràcies. Queda la moció, per tant, presentada. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. La senyora Estrada té la paraula. Gràcies. Malgrat l'intent de xantatge emocional, nosaltres no votarem en contra, no perquè cedim al xantatge emocional, sinó perquè entenem que l'objectiu de la moció és cert que queda ben explicat, que és millorar la connectivitat, incorporar la zona on hi ha d'anar l'anella mediterrània, doncs incorporar-ho dins del que és l'anella verda. I nosaltres entenem que aquesta idea d'ampliar l'anella verda per Ponent és adient, és raonable, està justificat, és encertat. De fet, nosaltres sempre hem defensat que en aquesta zona, en lloc d'haver-hi l'anella mediterrània, hi havia d'haver un gran parc i, per tant, ens sembla molt coherent aquesta connexió, però tampoc hi podem votar a favor. No hi podem votar a favor per diferents motius. Primer, perquè hem tingut un déjà vu amb el que va passar amb una de les primeres mocions que vam presentar just al primer plenari que fèiem, la moció demanant l'estudi de la qualitat de l'aire, que ho vam fer seguint les indicacions de la plataforma CELNET, que era qui estava batallant i que portava temps treballant amb aquesta temàtica i, per tant, els millors assessors possibles. I bé, a més ho vam estar treballant amb tota l'oposició. Clar, quan vam presentar aquesta moció, no sé si us recordaran, a última hora es va presentar una contramoció a càrrec de Mediterrani, aquesta mateixa entitat,
I clar, es donava aquesta situació que l'únic grup a qui li molestava la moció que estàvem treballant entre tota l'oposició era el seu grup, el grup del Partit Socialista, quan encara estava en minoria. Clar, era una contramoció la que ens va presentar en aquell moment Mediterrània que diluïa tota la part que implicava un compromís real per tal d'arribar a clarificar què és el que estem respirant a la ciutat amb el pitjor esperma de tot l'estat espanyol, vull dir que és increïble que encara no tinguem aquest estudi de la qualitat de l'aire, però bé. És una contramoció, com deia, que havia estat entrada a última hora, una contramoció entrada per una entitat que havia ignorat completament la problemàtica de la qualitat de l'aire fins a aquell moment, i hem tingut un déjà vu perquè ha passat una cosa similar. I per què diem això? Doncs perquè hi ha hagut un conjunt d'entitats, que són GATA, GPEC, la FAP, la plataforma Cuidem la Platja Llarga, la Canonja 3, les associacions de veïns de Llevant, que porten temps treballant en la defensa de la millora de l'anella verda, com altres grups municipals, no només el seu, senyora Ivana Martínez, també Esquerra, també la CUP i altres grups municipals segur. Però bé, aquestes entitats concretament, a més, estaven treballant sobre una proposta que estaven doncs, plantejant de manera conjunta per tal de fer-nos arribar a tots els grups municipals a partir de reunions de treball, és a dir, no una cosa a última hora, que ningú sap, o almenys nosaltres no tenim ni idea d'on ha sortit això, i a més són les entitats que porten anys organitzant la caminada popular de l'Anella Verda. Entitats entre les que no es troba avui, entre les que no es troba la que ens presenta avui aquesta moció. Llavors, bé, també ens ha sorprès que aquesta moció agafi parts literals del manifest d'aquesta caminada, que es va llegir doncs, allà mateix i que també es pot trobar per internet, i això està molt bé perquè això vol dir que algú escolta una reivindicació popular, la recull i la porta a l'Ajuntament, no? I està bé. Però el lògic hauria estat que ho hagués fet de manera conjunta amb aquestes entitats que havien elaborat aquest manifest. Entenem, per deferència. Per deferència el més ètic és consultar a les entitats. Per evitar suspicàcies i no donar peu a males interpretacions, que ningú es pensi que es pretén aprofitar de la feina que fan els altres per prendre-se les medalles per aconseguir alguna subvenció o directament per invalidar propostes que van més a l'arrel i que requereixen majors compromisos, no? Com l'experiència de Setnet. Insisteixo, per evitar suspicàcies, que ningú no ho pugui pensar, eh? En quart lloc, aquesta moció està presentada per una entitat que mani qui mani en aquest Ajuntament sempre hi troba bona sintonia, ho fan meravellosament bé i aconsegueixen aquesta bona sintonia, per dir-ho eufemísticament, hi hagi l'equip de govern que hi hagi. Curiosament, una entitat ecologista presidida per una persona que mostra el seu suport a un projecte precisament criticat amb molta duresa per les principals organitzacions ecologistes del territori, com és el Barcelona World. Nosaltres, per norma, votem en base al contingut. I si el Partit Popular presenta una moció, malgrat estar a les nostres antípodes, que el contingut doncs, ens sembla adient, doncs no tenim cap problema en votar afirmativament i podem veure al llarg de tots els plenaris, independentment del que passi amb nosaltres, que normalment és el contrari. I que mocions que hem presentat amb un contingut que era perfectament raonable, justificat i amb el que sabíem que alguns de vostès estaven d'acord, van votar-hi en contra sense cap mena de problema i l'exemple dels feminicidis queda per la posteritat. Ara bé, nosaltres entenem que en aquest cas no podem votar a favor, bàsicament perquè pensem que el més ètic hauria estat reconèixer la feina que s'estava fent des de fa temps per part de moltes entitats com les que ja hem anomenat anteriorment, GPEC, GATA, la plataforma Cuidem la Platja Llarga, la Federació d'Associacions Veïnals de Tarragona, la Canonja 3, els veïns de Llevant, i entenem que aquesta proposta que se'ns presenta doncs s'hauria d'haver presentat de la mà d'aquestes entitats i no entenem com no ha pogut ser així. I per últim, denunciem el cinisme del Partit Socialista. I sí, diem cinisme. Diem cinisme perquè fa molt poquet vostès ens acusaven a d'altres d'instrumentalitzar entitats per un malentès que hi va haver, totalment, i molt fàcil de demostrar, a més, perquè nosaltres, en tot cas, quan tenim una idea, la presentem i demanem, en tot cas, a les entitats si volen donar-nos suport, perquè per nosaltres és important comptar amb l'aval d'aquelles entitats que són les que controlen una matèria determinada. Si no, la presentem sols, és que no tenim cap mena de problema. Però vostès ens acusen a d'altres d'instrumentalitzar entitats quan vostès actuen com si tinguessin comandaments per teledirigir entitats quantiosament subvencionades, d'altra banda, i cosa que aprofiten per fer en les ocasions més oportunes. Per tant, no votarem en contra, no votarem en contra, ja sabem que no podem votar en contra, però tampoc votarem a favor. Gràcies. Hi havia el senyor Fortuny,
que demanava la paraula en fase de debat, té la paraula. Doncs miri, nosaltres votarem que sí, i no és per un xantatge emocional que d'alguna forma s'ha intentat fer, simplement perquè, fixi's, per les gairebé les mateixes raons que els companys de la CUP votaran o s'abstindran. És a dir, celebrem des del nostre grup que cada vegada sigui més intens l'interès per l'anella verda. Avui hem parlat d'abocadors, la necessitat d'actuar per no malmetre precisament l'anella verda. No? Són moltes les entitats tarragonines i els tarragonins i les tarragonines que reivindiquen l'anella verda com a espai de lleure, esport, de gaudi de la natura. Entitats com la Federació Veïnal de Tarragona, GEPEC, la Canonja 3, GATA, la Plataforma de Salvem la Platja Llarga, d'altres, els veïns de Llevant, etc. Són moltes. I en aquest sentit, estem molt contents que Mediterrània s'hi hagi sumat, diguéssim, com a entitat reivindicadora d'aquesta feina que abans s'ha esmentat, estaven fent i estan reivindicant totes aquestes entitats. Una iniciativa, per cert, que va impulsar Esquerra Republicana quan governava amb vostès i que ens congratula que sigui tan acceptada i tan gelosament es vulgui preservar i mantenir i ampliar. Diu molt dels tarragonins i diu molt també d'aquestes entitats i en tot cas d'aquesta entitat que ha promogut aquesta acció. Per sumar-s'hi, per estar, diguéssim, per posar un gra d'arena més a treballar del que avui ha sigut aquest plenari. Hem parlat d'abocadors, hem parlat de conservar l'anella verda, hem parlat precisament de que no sigui una catifa on s'hi amaguin coses, és a dir, un espai per poder gaudir, per poder fer esport, per poder passejar, per poder presumir de zona verda. Estem i ens comprometem a vetllar i estem amatents per la nostra anella verda esdevingui aquest espai d'orgull per la nostra ciutat i per tant aplaudiu totes les iniciatives, vinguin d'allà on vinguin, perquè així sigui. I en tot cas, agraïm tot cas a Mediterrània que s'hagi sumat amb aquesta bona iniciativa que durant tant de temps ha estat fent, torno a repetir, la Federació Veïnal de Tarragona, GEPEC, Canonja 3, GATA, Plataforma de Salvem la Platja Llarga, Veïns de Llevant i d'altres que segur em deixo. Gràcies. Gràcies, senyor Fortuny. Passem doncs a votació. La present moció. Vol presidir votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Abstenció. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. Per tant, s'aprova la moció per 24 vots a favor i dues abstencions. Grups que desitgen intervenir amb explicació de vot i que no hagin fet intervenció en debat, la senyora Guzmán té la paraula. Gràcies. Bé, únicament des del grup municipal de Convergència volem reiterar el que han dit els companys de la CUP i d'Esquerra i agrair especialment a totes les entitats que porten molts anys, em sembla que són vora 5 anys treballant en l'anella verda. Fer-los una menció especial, els tornarem a dir pel seu nom, és la Federació de les Associacions de Veïns de Tarragona, és el GEPEC, és GATA, és Salvem la Platja Llarga, és Canonja 3. Moltíssimes gràcies a totes les entitats i com no a Mare Terra per haver presentat la moció. Gràcies. Gràcies. Hi havia la senyora Martínez, també té la paraula. Doncs sí, alcalde, gràcies. Aquí agraïm, no?, a totes les entitats i tal, i ningú ha agraït a Mediterrània per haver presentat una moció a banda de vosaltres, però no oblidem que Mediterrània té part de la custòdia de l'anella verda. Vale? No estem parlant d'una entitat que ha sorgit ara i ha fet una moció, no, vale? Hem de valorar això.
més de 30 anys dedicant-se a que jo ara no vindré a defensar, però sí que crec que no és just que no es valori la feina que ha fet aquesta entitat. I ja encara donem per bé i per bo els arguments d'uns i d'uns altres. Jo crec que aquest plenari no hauria d'haver entrat a veure si qui té la raó o qui no té la raó. I jo crec que l'entitat mediterrània, i suposo que tots els grups també, ahir els va arribar un mail, perquè a nosaltres ens va arribar, on explicava la situació i d'on explicava on havia tret tota la informació de la moció. Vale? Només dir això. I únicament, senyora Laia Estrada, això de que el PSC utilitza a les entitats que són foscos. Jo, mira, ma mare sempre m'ha dit una cosa, que creen ladrón que tots són de su misma condició, senyora Laia Estrada. Així que planteu. Plantegem. Gràcies. Gràcies. Només per la seva il·lustració, i com que hem parlat de l'anella verda i s'havia parlat també dels abocadors, saben vostès des d'on rebem més suport, informació i ajut per part de molts ciutadans per resoldre aquests problemes i d'altres? De l'aplicació EPP, que té, en aquest moment té 8.958 entrades, amb un nivell de satisfacció enorme en la resposta i amb la resolució. Ho dic perquè hi ha molts ciutadans i moltes ciutadanes, individuals i col·lectivament, que es preocupen i que ens ajuden. I la veritat és que és absolutament important que hi hagi aquesta col·laboració. És veritat que per moltes multes que posem, primer, les multes només es poden posar si s'enganxa a la persona o es prova fefaentment a qui ha fet l'abocament. I segon, si algú es pensa que pujant les multes això es resoldrà, estem equivocats. Aquí o hi ha una feina plegada i conjunta de conscienciació i d'educació, o així, si no, no ho resoldrem.